Hola família, continuem amb la proposta de llibres de cultura popular i tradicional. Avui per això us porto un que s'apropa més a la història que no pas al tema de les tradicions. Història del gust, menjar i vestir al llarg del temps. Com tots els altres llibres, l'Emma ens farà les preguntes sobre el llibre. Quines etapes de la història hi ha? Trobarem des de la prehistòria fins als anys 70. Per tant, trobem un ventall molt complet de tot el tema de la història del gust i de la vestimenta. T'explica una mica les històries del com eren... Parla moltíssim, sobretot de com es vestien, el perquè del menjar. La intenció no és tant la de donar a conèixer el període històric, com si parlar del per què es vestien d'aquell moment, d'aquella manera, qui es vestia, qui utilitzava, què menjava, què estava de moda menjar i tot. Et dona les receptes dels menjars? Sí, mira, precisament ara havia arribat aquí amb la coca catalana, per exemple. Del període, en aquest cas està parlant del Renaixement i el Barroc, i a part d'explicar-te com, el per què es menjava, et va donant algunes receptes concretes d'aquell període històric. Hi ha les estructures de la roba? Sí, hi ha diferents parts de la roba, tant de la roba femenina com la masculina, i així també és molt interessant veure com canvien, per exemple, els tipus de pantalons, passen a ser un moment més masculins o menys, i tot plegat. Hi ha l'edat egípcia? Sí, perquè ens parla del tema dels ibers, ens parla d'això, però, clar, el tema és que està centrat a Catalunya. Per tant, com que a Egipte aquí la relació va ser poca, en part el trobarem una miqueta mencionada amb els romans. Aquí ja hi ha l'etapa on ja les noies començaven a portar els pantalons? Sí, hi ha un moment, evidentment, als 70, a partir dels 60-70, que tot aquest canvi de moda també hi surt palès. No arriba gaire més enllà dels 70-80, perquè històricament costa més de treballar-ho, perquè encara no tenim una perspectiva a l'antiga. Hi ha les guerres? Evidentment, en cada moment històric les guerres hi tenen el seu paper, però moltes vegades serveixen per explicar el canvi, per exemple, d'un tipus de gènere de pell a un altre, a un tipus de filatura més vegetal, o les modes degudes als moments de la guerra. També hi ha les històries del país dels negres o d'altres països? No, en aquest cas està molt centrat a la història del gust de Catalunya, però, evidentment, la història universal ens va afectant i, per tant, també hi surt mencionada, com els alemanys en certs moments, o la moda francesa, sobretot, com ens marca la nostra forma de vestir. Qui l'ha fet aquest llibre? Els historiadors que l'han fet és en Joan Santacana, gran historiador que és molt conegut pels seus treballs sobre els ibers, i la Naiara Llomi. Els dibuixos els ha fet en Joan o la Naiara? Els dos. Té la curiositat que aquests dibuixos, el Rafael Dalmau, el seu avi, el seu pare, perdó, havia fet ja un llibre sobre la moda i les tradicions a Catalunya i havia fet tot aquest recull de dibuixos. Llavors s'ha volgut recuperar aquests dibuixos, perquè de fet era una obra que ja era molt difícil de trobar. Quina editorial els ha fet? L'ha fet el Rafael Dalmau Editors, un editorial molt orientat al tema històric, però que treballen molt bé, us recomano qualsevol llibre d'ells. Ens seguim veient, fins la setmana que ve.